a Laura Cugat. La Costa Brava és un dels paratges més destacats del litoral català i sobretot ara que ve la primavera, Setmana Santa i també l'estiu. Un territori però que també les entitats ecologistes fa anys que reivindiquen i que volen protegir davant pressions urbanístiques que consideren que cada vegada són més greus. I és per aquest motiu que som aquí a Sarriera, Begur, i estem acompanyades de la Cristina i de la Pepa de la plataforma SOS Costa Brava i ens han citat justament aquí perquè ens volen mostrar una mica un exemple dels punts més greus d'aquestes pressions urbanístiques segons el vostre parer. Pep, explica'ns una mica. Bueno, pues sí, aquesta és un exemple de la destrucció que han vingut fent durant tots aquests anys, sobretot aquí al municipi de Begur, i creiem que això ho hem portat als tribunals perquè això era una pineda amb una pendent destacada i aquesta edificació ha canviat per sempre el que era la cala de Sarriera, que ja no és el mateix. Per tant, impactes importants a tots els nivells. Cristina, vosaltres porteu anys també defensant la Costa Brava, heu detectat diversos punts crítics. Quina és la gravetat de la situació ara mateix? Aquest, com deia la Pepa, és només un dels punts crítics en què veiem una urbanització que s'ha creat amb forts pendents, en què s'han hagut de desforestar el bosc i, a més, a primera línia de mar. No? I a part d'aquest impacte paisatgístic també hi ha un impacte en la degradació de la biodiversitat i amb connectors. No? Estem parlant de les muntanyes de Begur, un espai que està inclòs dins de la xarxa Natura 2000. És un exemple que es repeteix al llarg de la Costa Brava i segurament un dels problemes és que hi ha planejaments antics, no? Basats en uns creixements il·limitats que actualment no podem permetre perquè la Costa Brava ha sobrepassat la capacitat de càrrega i això afecta tant el patrimoni natural com la qualitat de vida de les persones, no? que viuen aquí. En un context de crisi climàtica en què els recursos, no? com l'aigua, l'energia, són que ho veiem, no? molt pressionats des de la federació. El que venim defensant és que es posi fre en aquesta pressió urbanística. D'acord, per tant recollim aquestes reivindicacions. Aquí us ensenyem aquesta urbanització de Sarriera, però un altre dels punts calents aquí a Begur és, per exemple, la Pedrera de Santiga. Hem vist una mica la documentació que hi ha al respecte. Es va presentar una denúncia ara fa uns anys que no ha prosperat, segons ha informat el consistori, perquè no és territori protegit, però des de la plataforma insisteixen en que tot territori que queda afectat per urbanitzacions cal tenir-ho molt en compte, sobretot per l'impacte en la biodiversitat que provoca.